Prima di fontanarmo, un cor passava da cantis, un cam passava dolors. Jo sentia unes ales néixer i volia de flor en flor. A quiscuna que em somreia li dictava una cançó. Si cançons no li plevien, li donava un beso dos. No veia de vostra tenda, gran Déu, les estrelles d'or. Les vegi per entre els arbres i adéu, floretes del bosc. Per la bresca de mos cantis ja no teniu prou dolçó. Prou veia, prou les estrelles, més no. Us veia encara vos, del cel bellesa increada, robadora de l'amor. Ara que us veig i us abraço, adéu estrelles i tot, faré mà aquest anàimo. Ja no tinc prou gràcia.